El Conservatori Professional Josep Climent d'Oliva acaba de complir 25 anys. Fins a la seva aparició, el veïnat de la Safor s'havia de desplaçar a altres comarques per poder estudiar música. El 1997, un decret del govern valencià oficialitzava la seva creació i acabava així amb anys de reivindicació social. Des d'aleshores s'ha convertit en un referent de la Safor, una comarca de llarga tradició musical i figures destacades com el compositor Oliver, Josep Climent Barber, que dona nom al centre. Un centre que ja suma més de dues dècades formant a músics professionals. El Conservatori Josep Climent d'Oliva rep el premi Grupo Radio Gandia en la categoria de música. El Conservatori va néixer l'any 1997. La Conselleria d'Educació va aprovar el projecte per al qual implantava, ficava un conservatori a Ciutat d'Oliva, un conservatori que té un àmbit comarcal, ja que en aquella època hi havia una forta demanda social, perquè el conservatori més a prop al nord és Cullera, que està en la Ribera Baixa, al sud tenim Madènia, que és la Marina Alta, i feia falta ser un conservatori. La demografia en la zona d'Oliva, Gandia, en general la Safor, Valldigna, pues necessitava d'un servici d'atenció a aquesta gent, a aquest alumnat que té aquesta inquietud per aprendre d'una manera oficial una música de qualitat. En aquella època, jo que sóc també veí d'ací de la Safor, però ho vaig viure en primera persona, es van fer diverses manifestacions i al final pues, va tindre bé col·locar ací el conservatori. Ja com he dit antes, l'àmbit d'acció del conservatori és comarcal, clar, no podia hi haure un conservatori en cada poble. Ací es va considerar que Oliva era un nucli important i també suponc jo que per la descentralització, per no fer tot centralitzat en Gandia, que és la ciutat que més habitants té de la comarca, es va pensar ficar-se també, això podem afegir, la tradició musical d'Oliva i es va construir així el conservatori. Sí, el conservatori d'Oliva és el centre de referència. Hi ha escoles de música, centres concertats, diguem, adscrits al conservatori, però com a referent, tot un quadre de professors de qualitat i una comunitat educativa com a tal, és en Oliva, sí. El Conservatori Professional de Música implica que així es donen les ensenyances musicals elementals i professionals. Tenim dividit en dos graus, ensenyances elementals van de primer a quart. Ahir tenim un alumnat que està normalment entre 8 i 12 anys i després tenim el grau professional, les ensenyances professionals, que va de primer a sext, que ahir tenim un alumnat comprès normalment entre 12 i 18 anys. Sí. Així estem al voltant tots els cursos, un poc menys, alrededor de 350 alumnes. La ubicació d'Oliva acollix a alumnat de quasi tots els pobles que estan al voltant, principalment de la Safor, però també aplega a rebre alumnat de la Marina Alta, de Pego, del Verger, que estan així proper, i després pues, per al nord, per Gandia, per l'interior, tots els pobles que estan al voltant. Sí. Bé, així estem en unes ensenyances inicials, que són les elementals, i després es completen en les ensenyances professionals, que ja després l'alumnat d'ací ja pot decidir què vol ser en un futur. Pot continuar els seus estudis al Conservatori Superior, ja sigui de València o qualsevol altre, o pot també, en el bagatge d'educació que ha portat ací, fer altres estudis. Per exemple, a la Politècnica pues, són bons alumnes els nostres en els graus audiovisuals, perquè tenen coneixements musicals, i això va molt bé. El Conservatori no té una tradició de programes europeus com a tal, però a partir de fa uns pocs anys cap ací, sí que els conservatoris estan considerats també triats
per a desenvolupar projectes europeus. Nosaltres ens vam apuntar al carro l'any passat també de la internacionalització del centre i vam fer un projecte, Opera Omnium, que va ser aprovat i que l'any passat vam posar en pràctica el primer any. Una part del professorat nostre va visitar el Conservatori de Bolzano, a Itàlia, i el tema principal del nostre projecte és la música escènica. Música escènica per què? Música escènica perquè al Conservatori tenim ensenyança de cant, l'especialitat de cant, també tenim un cor, i com que és una especialitat que es va introduir al Conservatori no fa molts anys, farà 5 cursos, doncs volem donar-li també un poquet d'importància i a veure si acaba de despegar en una zona que no és de tradició de cant. En un primer moment està pensat que els professors visiten centres de referència, clar, van triar Itàlia perquè és la cuna de l'òpera, i aquests aprenentatges que el nostre professorat va adquirir després repercuteixen així al Conservatori. De fet, enguany anem a muntar un muntatge escènic sobre el segon trimestre que té que veure en això, i el més segur que fem una sarsuela amb tot allò que comporta, i esperem enguany també enviar professorat a altres conservatoris i hem ampliat també en l'àmbit de la música de cambra, així també al Conservatori tots els alumnes passen per aquesta especialitat i pensem que és adequat per a la nostra internacionalització. El Conservatori té dues funcions molt importants. La primera i principal és la docència, és l'educació que anem a donar musical a tots els nostres alumnes, i en segon lloc també actua com un dinamitzador de la cultura general d'ací de la zona. Nosaltres tenim molta col·laboració en institucions, que anem a fer concerts, fem intercanvis, i així mateix on estem ara és un escenari, perquè és l'auditori del Conservatori, i per així fem més de 100 concerts a l'any. Vull dir que això és no parar d'activitat musical. Les metes de qualsevol director, no sols de mi, és que la comunitat educativa tinga un desenvolupament adequat, que l'alumnat sigui educat no només musicalment, sinó d'una forma integral, perquè l'alumne que acaba així té un bagatge d'educació musical i d'altres coses, perquè així es treballa disciplina, es treballa molt, això tan famós que està ara en tots els llocs, que és la cultura de l'esforç, perquè imagina't que així l'alumne que ve són crios de 8 anys, es passen el dia a l'escola i després se'n venen així. I la jornada és intensíssima. L'alumne que està a l'institut igual, fan jornades de 8 a 2, i pot ser que a les 3 i mitja estiguin així, fins a les 7 de la vespre o a les 8, o fins que acaben. 25 anys, sí, perquè l'altre dia, del 97 al 2023, exactament el curs passat, que va ser l'any 22-23, van celebrar el 25 aniversari del centre, i per allò, per a celebrar-ho, per a donar-li un poquet de més importància al curs, tot el que varen fer va tindre aquesta pàtina de celebració, no?, del 25 aniversari, i com podeu veure, el primer que vam fer va ser fer una imatge del Conservatori per a celebrar aquest 25 aniversari. És un cartell que va dissenyar un professor nostre, en Carlos Navarro, en el costat està representant la música, està representant la igualtat, està representant l'alumnat, el professorat, i després també vam encarregar a un company nostre una composició per a que fora com la música del 25 aniversari. Va composar Joan Alborch, també un professor de la casa, l'Obertura Argentia, que la vàrem estrenar en una activitat que vam fer l'any passat, una de les tantes activitats que vam formar part d'aquesta celebració, perquè vam fer un aplec d'alumnat, d'antic alumnat, d'alumnat actual, de professorat antic també, que ha passat per ací, i vam fer una banda, una macrobanda de més de 130 músics,
i una orquestra també de vora 100 músics, i vam estar així un dia de música a la tope. Antes m'has preguntat quin futur té. Així tenim alumnat que està formant part d'orquestres internacionals, tenim alumnat en Anglaterra, en Portugal, en França, que sempre se'n recordaran del seu pas per així, tot i que no és un estudi finalista, sí que és la base, no? I el músic sempre se'n recorda després del Conservatori d'Oliva, crec jo. A banda d'això, tenim grans professionals en la docència també, que estan ocupant places de conservatori, i també tenim grans metges que són grans aficionats a la música perquè han passat per així, o de tot tipus d'oficis. Així, quan tu no entra en una perspectiva professional. Estem parlant d'unes edats molt tempranes i després no va fent-se i pot decidir, pot triar. El conservatori, jo m'he fixat en el quadre del llistat de guardonats i és un llistat d'entitats, d'institucions premiades més que res, trobo jo, penso particularment que premiades per la seva trajectòria i el seu treball. I això és el que fem així, treballar per la música, una trajectòria ja contrastada de 25 anys i ahí seguim.